motiu de l'assassinat masclista que ha tingut lloc aquesta nit a la ciutat, l'Ajuntament d'Olot vol manifestar la seva enèrgica condemna als fets i alhora expressa el condol als familiars i amics de la víctima, els qui vol acompanyar en aquests moments tan difícils. L'Ajuntament d'Olot ha decretat 3 dies de dol i ha convocat aquesta concentració de rebuig i condemna per aquests fets que han acabat en la vida de la nostra veïna. Estem aquí per condemnar i expressar el dolor i la indignació que sentim per aquest cas de violència masclista. Avui, una altra dona ha estat assassinada, aquesta vegada a la nostra ciutat. És un dia trist per als seus familiars i amics, un dia trist per la nostra ciutat i també un dia per la reflexió i la denúncia d'aquesta xacra cruel contra les dones. Una xacra que comporta assassinats, però també moltes agressions físiques, psicològiques, sexuals, econòmiques i institucionals que les dones pateixen dia a dia. La violència masclista és una violació dels drets humans i un atemptat contra la llibertat i la dignitat de les persones. És un impediment perquè les dones puguin assolir la plena ciutadania. I l'assassinat d'avui no és una mort aïllada, sinó que és l'expressió més extrema de les desigualtats per raó de gènere. Per això cal que condemnem aquesta desigualtat des de tots els sectors i que lluitem contra els imaginaris que la normalitzen, la banalitzen i en fan apologia. Recordem, l'any 2018 van ser assassinades 98 dones de tot l'estat espanyol. L'any 19, aquest any, ja han estat assassinades 24 dones. Volem expressar el nostre ple suport als familiars i amics de la víctima, dir-los que no estan sols i que continuarem treballant perquè aquests tipus d'accions no es repeteixin. Des d'ALBA, Associació de Dones de la Garrotxa, que ja fa molts anys que lluitem pels drets de les dones, per defensar aquests drets, per la igualtat, per l'empoderament de la dona, per acompanyar-les, per ajudar-les i per molt més, per tot el que calgui. Avui, des de la nostra associació, ens afegim al dolor de la ciutat d'Olot i els 3 dies de dol que ha convocat el nostre Ajuntament davant el nou assassinat de violència de gènere. Al mateix temps, volem manifestar el nostre rebuig, la nostra ràbia, la nostra impotència davant d'aquest fet, sovint massa repetit. I el nostre crit, el nostre clam ben alt i fort, fins a quan? A qui li toca la feina d'erradicar aquests terribles fets? Què estem fent tots junts tan malament perquè vagi passant això? En quina societat ens toca de viure? Preguntes i preguntes i sempre més preguntes, sempre sense resposta. L'Irene és el 24è feminicidi d'aquest any a l'estat espanyol. La dona 991 assassinada per la seva parella des de que es van començar a tenir dades a Espanya l'any 2003. Una de les 173 dones que hi ha al món cada dia, segons la ONU. Per què no parlem de terrorisme masclista quan al món hi ha més dones assassinades per les seves parelles o exparelles que per qualsevol tipus d'atac terrorista? Però la Irene no és un número més. Cap dona és un número. És una dona més morta a mans de la violència masclista d'un sistema patriarcal que ens mata. Sí, nosaltres no morim, ens assassinen. L'Irene ha patit la forma més extrema d'aquesta violència que patim totes les dones, amb independència de la nostra raça, edat, classe social i creences. L'Irene no ha estat només assassinada, ha patit un feminicidi. Una paraula que és també una categoria política, una paraula que denuncia la manera en què la societat pren com a natural allò que no ho és, la violència masclista. Així doncs, tot i que la majoria de dones han estat assassinades per homes del seu cercle més íntim, el feminicidi no és un tema privat. És producte d'una violència estructural, social i cultural que els discursos polítics i els mitjans de comunicació moltes vegades tornen legítima. Estem vivint un moment decisiu en el que diversos partits polítics estan fent servir la violència de gènere com una arma política per guanyar unes eleccions, pretenent que la violència de gènere torni a ser un tema privat. Vox, amb el seu discurs feixista, racista i masclista, porta mesos demanant la derogació de la llei de violència de gènere. Cayetana Álvarez de Toledo, candidata del PP per Barcelona, es mofava en un debat televisiu del lema feminista No és no. Afirmació vital, necessària i encara molt de recorregut, ja que des del cas de la Manada, on una noia menor va ser víctima d'una violació grupal i els seus agressors avui estan al carrer. A dia d'avui, són a desenes els casos d'agressions sexuals aquest any 2019, moltes d'elles grupals. Recordem que la violència de gènere és aquella que, tal com diu l'actual llei, es dirigeix a les dones
pel fet mateix de ser-ho, per ser considerades pels seus agressors carents dels drets mínims de llibertat, respecte i capacitat de decisió. Avui ens trobem aquí per l'Irene, però volem aprofitar per recordar a totes i cadascuna de les que ja no hi són, i en especial l'Anna, que també va patir un feminicidi el passat 6 d'octubre a Sant Joan les Fonts. Per elles cal estar molt atentes i juntes, dient ni una menys, amb el dolor de la suma d'assassinades que creix i creix, i del dolor de les famílies d'aquestes dones, i sobretot de les seves filles i fills. Ni una menys és un crit col·lectiu. Prou matar-nos pel fet de ser dones. No volem més dones mortes per feminicidi. Ens volem a cadascuna de nosaltres vives. Per l'Irene, per l'Anna, per totes les que no hi són i per nosaltres. Aixequem una veu i diguem prou. Fem que els 8 de març siguin massius diaris. Fem de la lluita feminista la lluita de totes i tots, perquè només el feminisme ens salvarà de les urpes del patriarcat. Ens volem vives, ni una menys.